demà dissabte a les 7 del matí des de la plaça Porxada de Bagà es donarà la sortida a la Salomon Ultra Pirineu 2017, una de les proves més emblemàtiques del calendari del trail running mundial i que atrau la participació de gent vinguda de 50 nacionalitats diferents i que es trobaran al Berguedà per prendre la sortida d'alguna de les 3 curses que transcorren pel Parc Natural Cadí-Moixeró. Sense cap dubte, un dels favorits per emportar-se la victòria és Kilian Jornet, però també cal tenir presents especialistes com Miquel Heras o promeses com Pau Capell. En dones, la berguedana Núria Piques és la favorita que lluitarà amb Gent Arenas o Mira Rai. La Ultra Pirineu té un límit de participants que no pot superar els 1.000. La distància per recórrer és de 110 quilòmetres amb un desnivell positiu de 6.800 metres amb asfalt, pista i corriols. L'arribada pels més preparats està prevista després de 12 hores d'intensa carrera i després de deixar enrere llocs emblemàtics del parc com Gósol, Gresolet, Rebost, Aguiló o el refugi Lluís Estasen.